Pere Calders ha reviscut per uns instants, 20 anys després de la seva mort. D'això se n'ha encarregat la veu de la Judit Niederman, que a ritme de jazz ha cantat 11 cançons inspirades en els contes de l'escriptor barceloní. Cançons de la veritat oculta també ha estat possible gràcies a l'adaptació que en van fer diversos autors de l'escena indie catalana. Hi ha Joan Colomo, Maria Rodés, Vicky Mel, Guillemino, el petit de Calaril i 6 més que ara no em dóna temps, però ells van fer cançons, llavors nosaltres el que hem fet és passar-les pel nostre filtre, la feina d'arranjament i tot això ho ha fet en Genís, i res, llavors el que fem és cantar aquests 11 contes en forma de cançó. Unes cançons que van viure un elaborat procés fins a arribar a l'escenari. Diríem, de la manera que van treballar va ser que els compositors primer van fer... Se'ls va donar tots el llibre de Pere Calders, aquest, el Cròniques de la veritat oculta, que és una mica al voltant d'on gira tot plegat, i llavors cadascú es va anar inspirant amb un conte que va triar lliurement. Llavors, un cop els autors van tenir les cançons fetes, me les van fer arribar a mi, i llavors jo també amb la Judit vam anar-nos mirant una mica quina direcció podia prendre cada cançó, i llavors jo doncs vaig dedicar-me una mica a vestir-les, no? Doncs a preparar els arranjaments pels 8 músics que som. Cançons de la veritat oculta ha estat un dels espectacles inclosos dins la programació de la Cultura al Plat, que ha tingut una recepció més que positiva entre el públic. Molt bé, sí, sí. És que tot això que s'organitza al poble ens agrada molt, ja siguin fires de Sant Isidre, el sopar a l'aire lliure aquell que es fa allà als Pinetons, ara la Cultura al Plat, trobo que són iniciatives que fan poble. La iniciativa de Cultura al Plat em sembla magnífica, realment és una manera d'incentivar el consum cultural i l'activitat cultural combinada amb la gastronomia, doncs que és un model realment satisfactori i exportable allà on sigui, perquè és molt vàlid i molt bonic i molt interessant. Aquesta ha estat la tercera edició de la Cultura al Plat, on gastronomia i cultura conflueixen per fer possible una iniciativa que es consolida any rere any.